16 alumnes de segon d'ESO de l'Institut de Flix participaran en uns campaments a la residència d'avis de la localitat. Els alumnes de 13 anys acamparan 2 dies al pati de la residència de les Escoles Velles, on compartiran activitats, àpats i jocs amb els avis del centre, amb l'objectiu de fomentar les relacions entre generacions i també trencar tabús sobre la bellesa i la vida a les residències de gent gran. L'educació, la veritat és que és un món molt complex. Fa un temps l'educació era merament això, era una transmissió de currículum i poca cosa més. Però des d'uns anys enrere treballem molt per projectes estratègics a l'Institut de Flix. Llavors, un dels projectes estratègics era que acostar-nos cada vegada més a lo que seria l'entorn més proper. I nosaltres hem intentat buscar que pels avis hi hagi una estimulació emocional, que és molt important, una estimulació cognitiva a nivell de records i de memòria, i a més potenciar el somriure, que té un poder que pensem que els ajuda molt. Es tracta d'un projecte pioner a tota Catalunya, impulsat conjuntament entre la residència, gestionada pel grup Sagesa, i l'Institut de Flix, arran d'una visita dels alumnes al centre d'avis durant el curs passat. L'any passat van venir a fer una jornada, que va ser simplement una estada d'un dematí, i d'allí es van treure beneficis molt bons per part dels dos participants, i d'aquí la inquietud de dir anem una miqueta més enllà i ho complicarem una mica més, i en lloc de ser només un matí, per què no conviuen 2 dies? Els campaments tindran lloc entre els dies 7 i 8 de maig.